El 12 de febrer de 1873, l'alcalde de Vilafranca, Pere Freixedes, donava a conèixer la proclamació de la República amb el següent avís. El excelentísimo señor gobernador de la provincia, en telegrama de hoy, me dice lo siguiente. El presidente de la Asamblea Nacional me dice a las 2 de la madrugada lo siguiente. El Senado y el Congreso, constituidos en Asamblea Soberana, después de admitir la renuncia de don Amadeo de Saboya, han proclamado la República. Lo que pongo en conocimiento de usted, encargándole que conserve el orden a todo trance y acate las decisiones del gobierno constituido que le ha sido en esta forma. Presidente, Estanislao Figueras. Guerra, Fernando Fernández de Córdoba. Estado, Emilio Castelar. Hacienda, José Chegaray. Gobernación, Francisco Pi Margall. Fomento, Manuel Becerra. Ultramar, Francisco Salmerón y Alonso. Gracia y Justicia, Nicolás Salmerón y Alonso. Y el alcalde continuaba bien. Y me cabe la satisfacción de participarlo a estos vecinos, encargándoles conserven el orden y acaten las benéficas disposiciones del citado gobierno, que cumple con las doctrinas que sustenta, con las aspiraciones del país. Y acababa cridando, ¡viva la República! Vilafranca, 12 de febrer de 1873. Aquest avís de l'alcalde Pere Freixedes era la proclamació oficial de la República. Però l'impressor i cronista vilafranquí Pere Alegret ens explica que la República es va proclamar hores abans a Vilafranca que a Barcelona o a Madrid. Va ser quan un grup de joves d'idees exaltades, com es deia en aquells moments, van entrar a l'Ajuntament i van destituir el consistori. Hores després, passat aquest rebombori, va tornar a l'Ajuntament, que era presidit pel republicà Pere Freixedes, àlies Gelat. De fet, la primera república espanyola era conseqüència de la revolució ocorreguda el 29 de setembre de 1868, coneguda amb el nom de la Gloriosa, que va destronar la reina Isabel II i va fer fora de l'estat espanyol la dinastia dels Borbons, que regnaven des del 1714. Malgrat ser un règim de monarquia constitucional, es va estar buscant rei durant gairebé 2 anys, fins que el 16 de novembre de 1870, les Corts van escollir Amadeu de Saboya com a nou rei d'Espanya. Amadeu, però, no tenia cap suport popular i va haver d'afrontar-se a una situació molt crítica, amb la Primera Guerra d'Independència Cubana, l'esclat de la Tercera Guerra Carlina i les insurreccions republicanes. D'aquesta manera, el 10 de febrer de 1873, Amadeu I abdicava i l'11 de febrer de 1873 era proclamada la Primera República Espanyola. ¡Vamos, hijos de la patria! ¡Días de gloria van a llegar! ¡Viva la República! La República va ser ben rebuda pels sectors populars catalans, que la veien com la possibilitat d'aconseguir velles reivindicacions, com l'abolició de les quintes, de l'impost de consums o de la pena de mort, entre altres coses, i també per al reconeixement de la singularitat de Catalunya. Per aquest motiu, les classes populars van pressionar per tal que la Constitució Republicana instaurés la República Federal. Les eleccions a Corts Constituents no es van celebrar fins al 10 de maig de 1873 i les guanyarien els republicans federals amb 346 dels 383 diputats de què es componia el Congrés. En conseqüència, la República Federal havia triomfat. Pel districte de Vilafranca del Penedès va ser escollit el republicà federal Francesc Company i Ferreres, que va obtenir el 56% dels més de 3.200 electors que van anar a votar. La República de l'11 de febrer
va passar per nombroses dificultats. D'entrada, la mateixa divisió dels republicans entre els que volien una república unitària i una altra de federal. I dins dels republicans federals, la divisió entre els benevolents, és a dir, aquells més moderats i partidaris de l'acció parlamentària, i els pactes amb altres forces polítiques, i els intransigents, o sigui, els partidaris de la puresa ideològica, de construir la república des de baix, a partir dels poders regionals, i partidaris també de l'acció insurreccional. Prova de la situació crítica que va viure la Primera República és que va tenir quatre presidents en menys d'un any. Estanislau Figueres, que va durar entre l'11 de febrer i el 10 de juny de 1873. Francesc Pi i Margall, de l'11 de juny fins al 18 de juliol. Nicolás Salmerón, entre el 18 de juliol i el 5 de setembre. I Emilio Castelar, entre el 7 de setembre de 1873 i el 3 de gener de 1874. ¡Adelante por la República! A més de rebre en herència la Guerra de Cuba i la Tercera Guerra Carlina, la República Federal va haver de fer front a l'obrerisme revolucionari d'alguns sectors de l'Associació Internacional de Treballadors, amb episodis com la vaga revolucionària del COI i també a les pressions dels republicans intransigents, que van voler construir la República Federal a partir de la proclamació de diversos cantons independents, el més conegut dels quals va ser el de Cartagena. Malgrat totes aquestes dificultats, la Primera República va representar un període de llibertats que va permetre l'expansió del moviment obrer organitzat a la Federació de la Regió Espanyola de l'Associació Internacional de Treballadors. A l'Alt Penedès, les organitzacions obreres que es van organitzar van ser les dels boters, els paperers i dels pagesos. I tenim constància de seccions locals a Vilafranca, Sant Sadurní d'Anoia, Riu de Villes, Gelida, Lavit i Terrassola, Sant Pau d'Urdal, Les Cabanyes i l'Avern. La situació política local a Vilafranca no va canviar massa des de la Revolució Gloriosa del setembre de 1868. Amb aquesta revolució s'havia substituït l'antic alcalde corregidor, nomenat edit per la monarquia, per ajuntaments elegits per sufragi universal que escollien el seu alcalde. L'ajuntament que hi havia l'11 de febrer de 1873 ja tenia majoria de republicans federals i l'alcalde era Pere Freixedes, àlies Gelat. El 13, 14 i 15 de juliol va tenir lloc les eleccions municipals que van donar com a resultat un ajuntament amb una majoria de 8 regidors republicans, sobre 13. Aquest ajuntament no tenia massa atribucions ni recursos. El problema més greu del qual va haver de fer front va ser el de la Guerra Carlina. En aquest sentit, es va actuar en tres direccions. En primer lloc, es van reforçar les fortificacions i les muralles. Es van obrir 5 sortides per la carretera de Tarragona, de Barcelona, de Vilanova, de Torrelles i pel Portalet, aquí al carrer de Sant Pau. En segon lloc, es van decretar mesures d'ordre públic, com que els cafès, tavernes i teatres havien de tancar a partir de les 12 de la nit. A partir d'aquesta hora també no es podien fer grups de més de 2 persones. Finalment, l'Ajuntament es va haver de fer càrrec dels cossos armats per defensar la vila dels atacs dels carlins. Això va ser especialment important a partir del setembre del 1873, quan el govern d'Emilio Castelar va restablir la milícia nacional. La Primera República va acabar de facto quan el 3 de gener de 1874 el general Pavia va entrar al Congrés dels Diputats amb soldats i Guàrdia Civil i va suspendre la votació d'un nou president de la República Federal. Al cap d'uns dies, Pavia posava com a cap de govern el general Serrano. A Vilafranca, el 23 de gener d'aquell any, l'Ajuntament elegit democràticament va ser suspès i va ser substituït per un denominat pel governador civil de la província i presidit per Antoni Gené Roig. A finals d'aquell mateix any, de 1874, el 29 de desembre, el general Martínez Campos feia un pronunciament a Sagunt en què restaurava la monarquia en la figura d'Alfons XII de Borbó, fill d'Isabel II. Amb ell s'acabava la primera gran experiència democràtica, que significà l'anomenat sexenni democràtic, que va del setembre de 1868 al gener de 1874.